Bon dia i benvinguts a una nova formació per a professionals. La secció d'avui va dedicada a reduir costos en els allotjaments turístics. El timing que tenim preparat, la sessió d'avui la fem híbrida. Tenim gent connectada via Zoom i gent presencial aquí al plató de Dibós. El timing serà d'una hora i quart, una hora i mitja. Després de la formació els desconnectarem via Zoom. Sobretot, la gent que està connectada via Zoom, podeu preguntar les preguntes que vulgueu. Tenim aquí el nostre realitzador que ens passarà els dubtes, tot el que us preocupi. I la gent que tenim aquí al plató, després d'acabar la finalització, podrem fer preguntes, aquí en David podrem fer demostracions, tot en directe. D'acord? Per la gent que no ens coneix, que no coneix a Dibós, passo un vídeo de presentació. Dibosc som una empresa familiar de distribució de productes, maquinària i serveis que ofereix solucions per cobrir els processos de neteja i desinfecció a nivell industrial. I ho fem amb un tracte personalitzat i també ho fem amb una gestió propera i eficient. La nostra fórmula és la de conjugar un catàleg potent, complet, innovador, amb una organització de professionals implicats en els reptes, implicats en la filosofia i en els valors de l'empresa. Seguim. Us presento aquí al meu cantó. Avui ens acompanya en David Arteaga, Product Manager de TTS, un gran professional, i un servidor, Andreu Collell, gestor comercial de Dibós. David, comencem? Tot meu? Vinga, som-hi. Bueno, primer de tot, donar les gràcies a Dibós per l'oportunitat d'estar aquí en el dia d'avui, a les persones que ens esteu veient via el webinar i les persones que també heu pogut vindre aquí en el dia d'avui. Bueno, l'interès de presentar-vos totes les solucions i possibilitats que TTS en aquest cas us pot oferir i en aquest sentit acompanyar-vos i ajudar-vos en tot allò que necessiteu. Llavors, amb el dia d'avui presentarem una sèrie de carros i sistemes de neteja amb els quals espero que us agradi i, si no, en qualsevol cas, l'important en el dia d'avui és que veurem tota una sèrie de, com us deia, de carros i solucions, però que tingueu clar que al final el que TTS pretén és ajudar-vos en el sentit que adaptar cada solució. No tots els hotels són iguals, no tots els hotels tenen la mateixa necessitat, cadascú al final té una forma de treballar i el que pretenem és acompanyar-vos en aquesta direcció, o sigui, el poder adaptar, si parlem de carros, el carro en base a la modularitat que té, poder-lo fer a la justa medida segons necessitat i amb els sistemes de neteja tres quarts del mateix. Llavors aquí no hi ha res, lògicament, que s'imposi, sinó que hi ha un assessorament per part nostra i una coordinació juntament amb vosaltres. Llavors aquí és una mica el que pretenem. Llavors, en base al que presentem, posteriorment es pot fer una adaptació més concreta en base a aquesta necessitat que puguem estar veient. El bo que teniu, David, és que a TTS no hi ha res estandarditzat. Aquí es pot muntar tot a mida, d'establiment, secció, no? Sí, si parlem del tema dels carros, nosaltres un dels grans temes importants que podem oferir és aquesta modularitat. La modularitat el que ens ofereix, el que ofereix el client al final, és aquesta adaptació. O sigui, carros més grans, carros més petits, amb el sistema de neteja incorporat, no incorporat. O sigui, fer-ho a la justa mida, que al final és el que interessa. No obrim un catàleg i ensenyem i això és el que tenim, sinó que al final és qüestió de fer aquell tratge a mida segons necessitat. I si parlem de sistemes de neteja, tres quarts del mateix, tal qual. Perquè ens trobem ascensors, ens trobem, clar, hi ha molta tipologia en un tema Sí. d'allotjaments turístics. I ara que tu deies una cosa,
carro, per exemple, com aquest, jo puc integrar el sistema de neteja també? Bueno, en aquest cas avui presentem un carro Magikarp, tenim diferents línies de carro, però en definitiva presentem un de les nostres games que més estem treballant en aquest sentit. És un carro que efectivament en aquest cas porta incorporat el que és el sistema de neteja, que ara ho anirem veient, però en definitiva es tracta que veiem una miqueta de què es composa el carro, com està composat, com treballem i de quina manera estem treballant. El carro com a tal, en aquest cas, estem treballant, nosaltres sempre treballem amb, que veieu, el material com a tal, el material del que és el carro, és un material plàstic, però no tenim que tindre por, això d'entrada. Per què us ho dic? Perquè a vegades és aquella inquietud que el plàstic se'ns trencarà, no, o sigui, nosaltres estem treballant amb un plàstic que se li diu polipropilè número 5, amb el qual té una resistència molt important, però no només això, el fet que tingui una resistència, sinó que ens ofereix un estri de treball amb el qual la persona que tingui que treballar amb ell el dia a dia ens ofereix la possibilitat que sigui àgil, que no pesi. Estem parlant que és un carro que es carrega amb molt material i necessitem que en el dia a dia es pugui transportar amb facilitat. I això és el que ens permet precisament el tema del sistema, amb el tipus de material amb el qual treballem. Jo, si et sembla, obro una miqueta, parlem una miqueta del carro, veiem quines són les possibilitats. Amb aquest carro, com us deia, un carro en aquest cas és tancat, pot ser carros tancats, pot ser carros oberts, tornem a lo mateix de sempre, o sigui, segons la necessitat, farem i adaptarem, no? Però en definitiva, que veieu que es pot quedar el carro totalment tancat, tant per la part de davant com per la part de darrere. O sigui, es pot fer al gust del consumidor, no, David? Correcte. Si el vull en portes, si no el vull en portes... Sí. Depèn de la situació de l'establiment. Efectivament. Aquí hi ha diverses coses. O sigui, començarem a parlar del carro corresponent, depenent de què? Depenent primer de tot quines mides tenim. O sigui, el carro es mourà entre pisos, es quedarà en un office. Si es mou entre pisos tindrem que tindre en compte el que són les mides de l'ascensor, lògicament, punt 1. Si es quedarà amb l'office, tenim que saber quines mides són les de l'office. I a partir d'aquí sabrem quines són les possibilitats del que és les mides com a tal. Això és important de tindre-ho en compte perquè a partir d'aquí construirem el que és el carro. I amb aquesta necessitat podrem saber si aquell carro ens permetrà entrar-lo a l'ascensor o tenim que fer un carro més petit perquè pugui entrar-hi. Correcte. O sigui, el primer que hem de tenir en compte a l'hora de comprar un carro, primer, la mida. Important, molt important. Entre moltes altres coses, però és molt important. On s'ha de guardar l'ascensor? Efectivament. Tenim possibilitats que el que és el portasacs es plegui, per tant, si tenim una mida que és oberta ja de punta a punta, que fa X, però necessitem aquesta zona que és per brossa o és per roba bruta, això ja és qüestió de coordinar-nos i veure quina és la necessitat, però aquesta zona es pot plegar. Si es pot plegar, ja sabem que podem disposar d'aquest encongiment del que és el carro com a tal i les mides seran més petites. Per tant, tenim possibilitats d'adaptar-lo, com us deia. Però, en definitiva, aquest és un tema. Després, un altre tema important també són les rodes. Un altre tema també, per on caminarà el carro, si anirà per l'exterior, si té que anar per l'exterior, podem ficar unes rodes d'exterior. O sigui que si necessitem un carro per anar a travessar d'un mòdul a un altre, diguem, o... Correcte, que a vegades passa d'una situació a l'altra. Ficar una roda grossa i no tindrem cap problema de mobilitat. Sí, 150, 200, en placa, o sigui, és qüestió d'adaptar la tipologia de roda segons la necessitat que tinguis amb el terra. Si tenim la moqueta, amb el qual també ens exerceix cert impediment de moviment, que a vegades també costa, un dels temes que cada vegada estem fent més és que a la part inferior, aquí tenim 4 rodes, però a la part inferior, a nivell central, tenim una cinquena, que aquesta cinquena el que ens ajudarà bàsicament és a poder moure'l també amb més facilitat, ens ajudarà amb aquest moviment que necessitem que sigui pràctic. Perfecte. I llavors, a partir d'aquí, paracops també, com veieu, paracops perquè al final tenim una zona amb la qual tenim que treballar, amb els moviments que puguin haver-hi en el dia a dia necessitem que hi hagi una seguretat en quant a que no vagi donant cops dels diferents punts del passadís o de la zona que estiguem treballant, tant a nivell de lateral com a nivell del que és el portasacs també. O sigui que aquests temes són importants a tractar-los per fer aquest carro que dèiem a mida ja d'entrada. Una altra cosa que aquí ara, veient aquest carro i parlant aquí, per exemple, aspirador.
moltes treballadors de la neteja porten l'aspirador. Correcte. També l'hem de tenir en compte a l'hora de muntar el carro, no? Sí, Per exemple, aquí ara... efectivament, si hi ha una necessitat en quant al tema de l'aspirador, es podria ficar una base que seria com una llargada com aquesta, amb el qual inclús pot anar amb una roda també a la part inferior pel pes que pugui comportar l'aspirador mateix, es pot ficar amb aquest costat d'aquí, amb el qual jugaríem una miqueta amb les necessitats. Si necessitem un aspirador el podem posar en aquesta banda, de tal manera que no portarem un aspirador per un costat, el carro per un altre, tot el que podem incorporar dintre del carro per no tindre que portar diferents estris, que al final la càrrega de treball és prou alta, aquí intentarem facilitar-lo, que al final el que es tracta és facilitar-lo. Correcte, facilitar la feina. Sí, aquí hi ha diversos temes, o sigui, a nivell si parlem primer dels carros, que és el que estem parlant, no hi ha res més important d'entrada que és la imatge que pugui donar un hotel de cara al client. Si nosaltres tenim un carro que ens permet tindre tot organitzat de tal manera que la imatge que estem donant al client és bona, estem parlant de neteja, estem parlant d'aquest apartat amb el qual si la neteja no és que es faci malament, sinó que tenim ja d'entrada és important també donar una bona visualització. Sí, una mica d'ordre, que veus un carro ben ordenat, amb productes etiquetats... Efectivament. Imatge, sobretot imatge. Imatge, en un hotel també és molt important. Cuidem moltes coses dintre d'un hotel perquè no tenim que cuidar també el que és l'apartat de neteja. Llavors, a partir d'aquí, la imatge com a tal és important. Ja tenim un tema amb el qual si necessitem que vagi tancat, no es veurà res del que hi hagi dintre, perquè moltes vegades no cal ni que vegi... David, el puc personalitzar jo, el carro? Amb el logo de l'hotel, amb... Efectivament, amb el dia d'avui he portat aquest, amb el qual surt una imatge i surt ETS, però es pot personalitzar amb el logo de l'hotel, amb la imatge que li interessi al client. Tenim els acabats amb bordeus o amb gris antracita, el que seria aquesta part que veieu, o això en bordeus o això en gris antracita, i a partir d'aquí les imatges poden ser o neutres o pot ser amb la imatge del... Genial. Per vestir-lo, a nivell d'imatge. Per donar imatge. Efectivament. A partir d'aquí... Corporativa. Obrim. I aquesta és una possible configuració. Aquesta és una possible configuració, amb la qual, com la podem destinar en aquest cas? La podríem destinar a el que seria la zona de llançaria, la roba neta, a la part inferior. Si necessitem encara més capacitat, podem destinar aquesta zona també a la part superior, en comptes que hi hagi aquest divisor, pot ser tot lliure també, de tal manera que ficaria més material a nivell de roba neta. Per tant, és allò que dèiem al principi, una miqueta el fer aquell tratge a mida segons aquella necessitat que hi hagi en cada situació. Però, per exemple, aquí parlem d'una zona en la qual l'estanteria que veieu, aquesta d'aquí, aquesta repisa, és extraïble, de tal manera que ens permet jugar i pujar-la i baixar-la segons aquesta necessitat que puguem tindre. Podem incorporar una segona estanteria, si fos el cas i la necessitat per diferenciar els diferents tipus de roba que tinguem. I a partir d'aquí, el resto de material que es sol portar en el dia a dia ja venen a ser tal cosa com podria ser el tema dels amenities. Una situació o una possibilitat a nivell d'amenities ens dona la possibilitat, en aquest cas, amb un calaix, on internament podem col·locar els amenities aquí, es poden col·locar d'altra manera, però aquesta és una proposta, en aquest sentit, amb un o dos calaixos, a nivell depenent de la càrrega de volum a nivell d'amenities, i inclús també tot el tema de papereria, tenim un següent. Molt bé, està molt bé això. Són petits apartats que no es veuen, però que en definitiva tenim una necessitat que hi és, que el tema de la papereria, els bolígrafs, etc., que puguem necessitar, es tenen aquí, de tal manera que estan incorporats dintre de la mateixa... Ordre, tenir-ho tot ordenat, posar ordre. Al final també quan parlàvem de costos, un dels temes més importants a nivell de costos és el personal. O sigui que el personal, si realment ho té tot ben ordenat, serà més àgil en el que és el seu dia a dia. A part de la imatge que ja estàvem parlant, efectivament, que és molt important, necessitem que tot això es traslladi a que la persona que tingui que treballar amb els carros i els sistemes de neteja que després anirem veient, el carro per si mateix et doni ja la possibilitat de treballar bé. Que si jo necessito... Bé, més àgil.
Sí, si no necessito alguna cosa que sàpiga on la tinc d'anar a buscar, que sàpiga on puc agafar-lo i que estigui sempre allà. Buscar una metodologia de treball que al final és el que necessitem. Per tothom igual. Correcte. Correcte, i avui en dia que el tema personal s'està complicant molt, s'ha d'anar innovant. Correcte, per això si busquem tant a nivell de sistema de treball com de posicionament del material, com a nivell de sistema de neteja, un sistema que sigui sempre igualitari, hi hagi les persones que hi hagin, això ens ajudarà a que si la imatge de l'hotel i la higiene de l'hotel aconseguirem que sigui correcta, aconseguirem que sigui correcta tant amb una persona, amb l'altra o amb l'altra, és igual. O sigui, està establerta per l'hotel quina és la manera de treballar i de funcionar. Perfecte. Què més ens expliques, David? Doncs bueno, el carro ja l'hem vist una mica. Sí, hem vist una mica el carro. El carro també, com veieu, aquí està compost, en aquest cas, d'un portasacs, que en aquest cas és un portasac de 120 litres. El carro pot portar incorporat el portasacs o no. Aquest portasacs es pot destinar o bé a lo que és la brossa, que pugui sortir de cada habitació, o bé es pot destinar a lo que és roba bruta. Roba bruta. Sí. Què passa sobretot amb la roba bruta? El tema de la roba bruta, al final el volum que hi ha de roba bruta és prou ampli. És prou ampli, no? Vol dir que hi ha una quantitat de roba bruta important que va sortint a nivell de les habitacions que vas fent. Per això he volgut aprofitar i portar també el que seria un carro, un exemple que podem proposar. Tenim altres capacitats, en aquest cas és un carro de 2%, 2% vol dir 200 litres en total, però en aquest cas dividit en dos. En dos bosses. Sí, internament, per si volguéssim en un moment donat diferenciar el que és els diferents tipus de roba bruta, doncs també el podem diferenciar. Perfecte. Vale? No, està molt bé. Una altra cosa que et volia dir, David, tornant a la bossa del carro, de la brossa. Ara que estem parlant de sostenibilitat, que el món va cap aquí, correcte. Podem ficar diverses bosses de colors, podem dividir l'escombraria? Si això ho destinem a brossa, com podríem... Hi ha dues maneres de destinar la brossa dintre del que nosaltres podem proposar, que és la brossa que vagi incorporat amb el carro, i també aprofito per dir-vos, hi ha un altre carro que porta un sistema de brossa més roba bruta. O sigui que tindríem tot lo brut per un costat i lo net per un altre. Perfecte. Podríem jugar. Torno al mateix, depenent de la metodologia, del sistema de treball de cada hotel, adaptarem un carro, una situació, una fórmula la més correcta possible segons es pugui treballar en cada hotel. Però, per exemple, si em parlaves del que és la brossa a nivell de reciclatge, que cada dia es fa més, aquí podem ficar un divisor o de 2/70, o sigui, dividir-lo per la meitat, o dividir-lo per 3, de tal manera que ja estem podent traslladar els diferents residus que ens hi trobem, separar-los ja, una vegada ja al mateix punt de treball, els podem separar. Això és un sac que al final el sac el que ens permet és que exteriorment no es vegi el que hi ha dintre, perquè no volem que es vegin bosses ni... Quantes menys coses penjant tinguem a nivell de bosses, sempre molt millor. Tot incorporat dintre del carro. Més imatge. Correcte. Llavors aquí perimetralment tindríem el sac i internament ficaríem les bosses dividides amb els colors corresponents perquè ja visualment es pugui tirar la brossa. Perfecte. Es pot fer aquí o amb l'altre carro que us deia per poder-ho treballar. Molt bé, David. Però és important perquè sí que és veritat que la direcció a nivell de reciclatge cada vegada és més gran. Correcte, va cap aquí, al món. Però bueno, podrem fer-ho aquí o podrem fer-ho aquí. En quant a la roba bruta, sí que comentar-vos, intentem que tots els sistemes, ja sigui ja inclús partint del carro, també sigui important el tema de l'ergonomia. Però ja no només pel fet que estiguem pensant en que la persona que estigui treballant amb el sistema hi hagi les menys baixes possibles, que també, que al final quan tot intentem facilitar-lo de la millor manera possible, primem el tema que no hi hagin aquestes baixes. Però és el facilitar també a l'hora de treballar, perquè si tenim que treure roba bruta, per exemple, en aquest cas, es faria en base a una zona que seria, es podria obrir per aquí, no sé si ho veieu, podríem treure la roba directament per aquí. Per què? Per evitar precisament el tirar cap a dintre i el tindre que ficar-nos internament per recollir la roba o per manipular-la. Llavors intentem facilitar-lo de la millor manera possible. Això seria
una mica tots els conceptes amb els quals treballem una cosa i l'altra. Conjuntament. La càrrega de treball és important, tot això ho tenim que tindre present i el temps també prima en aquest sentit. Correcte. I llavors intentem ficar-nos una mica en la pell dels treballadors. El temps és prioritat Sí. perquè entrades i sortides, bueno, el sector hoteler, ells ho saben millor que ningú, que Sí. sempre van amb presses. Van amb presses, però bueno, entenc que les presses no condicionin altres coses en aquest sentit i per això una miqueta el fet d'anar veient-ho així. Bueno, Molt bé. en definitiva, la configuració de, com us deia, aquest carro també, doncs, o sigui, a part de les que són els amenities, aquí, per exemple, una altra possibilitat seria el fet de que amb aquesta configuració, doncs, si volguem ficar el tema de botelles a nivell del minibar, que volguessin tindre una necessitat, també podem treballar-lo aquí amb una sèrie de material més que... Vull dir que podem separar, sobretot és important per nosaltres, el fet de que no estigui en contacte les diferents zones. Producte químic, amb roba neta, amenities... Si jo tinc roba neta, jo no, primer d'entrada no m'interessa que estigui en contacte amb el que és amb els sistemes de neteja, amb els productes o amb la roba o amb la brossa que pugui haver-hi a nivell de residus, sinó que tot està separat, les diferents zones, perquè no estiguin en contacte amb si. O sigui, si és net, ho tenim separat. No hi hagi contaminació creuada. Exactament, i ho tenim allà ben tapadet. Per desgràcia, la situació ha sigut la que ha sigut a nivell de pandèmies, etc. Va millorant tot, però tenim que tindre en compte que tot això, la imatge que donem de cara al client, si això ho remarquem i és important que cada zona tingui les seves coses i no estiguin en contacte, millor que millor. Perfecte. És una mica el motiu. Molt bé. Vale. Què més ens portes? Què més ens preguntaràs avui? A veure, David. Més coses que al final parlàvem del que és, ara parlarem dels diferents sistemes de neteja, però en definitiva, carros, com a resum, podem fer-los a mida segons necessitat, i això és qüestió d'estudiar-ho i veure-ho. El sistema de roba bruta es pot fer incorporat o separat, també segons necessitat. Després, els carritos, tenim una zona que és... Perdona, David, una altra cosa del tema dels carritos, antirobatoris, que als hotels us trobeu moltes vegades els amenities que volen dels carros. Cada dia més això... Tots els que anem d'hotel a vegades... Gràcies per al costat, no? I com que no vol la cosa... Aquí riuen perquè que és veritat. Sí, efectivament, d'entrada, la porta ens ajudarà a que no hi hagi aquest... Tenim també inclús la possibilitat que aquesta claueta se'ns quedi amagada, que no es vegi, doncs incorporar-ho dintre del carro, sobretot quan no tenim el carro controlat. Correcte, quan el tenim al passadís. Exacte. Una altra manera que ens permet el fet que, com té les parets a la part posterior, si no té portes, el que normalment es fa és posar el carro de cara a la paret, castigat, perquè no es vegi internament el que hi hagi, però si no, també podem fer, si no té portes, és que si parlem dels amenities, que és el que possiblement més... Estira més la gent? Sí, que cadascun dels calaixos pugui incorporar ja una clau per si mateix. Puc tenir el carro obert amb calaixos tancats. El que és la zona d'amenities, que al final és el que parlàvem, que aquesta zona estigui assegurada amb una clau. Una clau que és extraïble, una clau que és universal i que hi ha còpies sense problema, que en qualsevol cas tot el carro, tots els sistemes que nosaltres oferim, hi ha recanvis de tot. Perfecte. I unitaris i amb rapidesa, que és el que interessa. Aclarit. Aclarit el tema dels robatoris? Molt bé. Vale. Lògicament parlem d'uns carros amb unes necessitats a nivell de pisos, però després parlem també de zones que també tenim que treballar, com poden ser zones comuns, halls, menjadors, etc. Jo us he portat aquest carro petitet, amb el qual per poder fer les zones, sobretot de neteja, del que són el resto a part de les zones d'habitacions, el resto de zones. Aquest és un carro petitet, però nosaltres podem fer carros, com bé saps. Correcte. I ho trasllado a tots vosaltres. També podem fer carros de neteja a nivell de les zones comuns, segons necessitats. Si tenim que portar material com per anar distribuint-lo a les diferents zones, vull dir que necessitem emmagatzematge, doncs tindrem un carro per emmagatzematge també i que incorpori les diferents zones que necessitin. Que necessitem. Sí, jo he portat un carro petitet perquè es pugui veure que pot ser algú compacte, algú pràctic, algú còmode a nivell de treballar les diferents zones que
que puguem veure. Però en definitiva, no tots els carros ni totes les necessitats, inclús dintre un mateix hotel, són les mateixes. O sigui, a la zona de pisos és una cosa, a la zona d'habitacions, a la zona de zones comuns és una altra, qüestió d'adaptar-ho. Inclús els sistemes també poden variar. Molt bé. I aquest carro que ens has portat, David? Bueno, jo, si et sembla, un tema molt interessant és el tema de la neteja. Correcte. Que posteriorment acabaré amb aquest carro que també té un sistema de neteja seu particular. Parlem-ne una miqueta, si et sembla, del sistema de neteja. Del sistema de neteja. Sí, és un tema que és, penso, molt important per diversos motius. Un dels que ens té aquí en el dia d'avui, que és el tema dels costos, que és importantíssim, els costos, perquè la situació és la que és, o sigui, al final tenim unes necessitats, però a vegades se'ns disparen els costos químics, aigua, temps. Temps, correcte, temps. Vale? Temps vol dir, una vegada, tornem a lo mateix d'abans, temps vol dir que les persones que estiguin treballant estiguin aprofitant al màxim el seu temps. I aquest és el cost més alt. Si això ho podem rendibilitzar al màxim, donarem una molt bona eina a l'hotel, a part de tot el que ens oferirà, millorarem higiene i millorarem esforços. I manera de treballar. Per tant, penso que és una bona proposta ja d'entrada. Ara ho veurem, però en definitiva anem per aquí. Perfecte. Per intentar ajudar-ho. Primer de tot, tenim diferents sistemes per lo que són les diferents necessitats de lo que seria... Anem a parlar d'habitacions primer de tot, a nivell de les necessitats d'una habitació. D'entrada, necessitem, per exemple, el que és netejar el que és el tema de les superfícies, amb el qual jo puc entrar amb un sistema, un cadi, petitet en aquest cas incorporat és un palet més gran, pot ser fins aquí o podem fer-li un afegit segons la necessitat, de cara a poder entrar interiorment a l'habitació. Correcte. Ara faig un incís aquí perquè jo aquest producte és un producte que m'agrada molt. A part, en el tema d'allotjament de càmping, per treballadores, governantes en tema d'allotjaments de càmping, els hi va molt bé aquest sistema. Perquè cada una, per moure'ns, per canviar de bungalov a bungalov, és un sistema molt pràctic. I ordre. Ordre. Aquí és el que anava. I aquí a vegades es troba amb una que va amb el seu cubell, un cubell domèstic, amb un cubell que hauria de ser per fregar, però a dintre em posen tot el que és el material. Doncs això, a nivell de concepte és el mateix, però ben organitzat. Ben organitzat, que ens permet ficar les botelles ben posades, la baieta tal qual necessitem. Per tant, tenim un sistema que ens permet donar ordre en quant a... És conegut al mercat, però és molt pràctic, que ho sapiguem. Llavors això es pot posar allà on ens interessi dintre del carro, però en definitiva tenim una primera feina. No entraré en el que és el tema de treure la roba i tal, que aquí no hi entro jo en quant a neteja, però lògicament és un treball que hi ha internament dintre de l'habitació, però sí que hi ha un treball important que seria primer de tot amb el qual tenim que netejar les superfícies amb les baietes, amb els colors corresponents segons zona, que això es pot fer amb baietes de microfibra que oferim de bona qualitat, que ens ofereixen un bon arrastre de la brutícia. Podem diferenciar-ho per colors. Per colors, en gamma de colors, correcte. En diferents zones, sempre i quan els tinguem localitzats quines són les diferents zones, correcte, podem diferenciar-ho. I després, a partir d'aquí, tenim una sèrie d'estris que ens donen la possibilitat també del que són les superfícies. Quan parlem de les superfícies, el poder-les netejar. Tenim dificultats a vegades d'arribar a depèn quines zones. Això parlem d'un sistema que és una funda de microfibra. El plomero més modernitzat que dic jo. Plomero modernitzat. Ja no va aquell de plomes, perquè al final no es tracta de moure la brutícia de zona a zona, sinó que es quedi agafada la brutícia en la zona corresponent, en aquest cas la microfibra, i ens permet, en aquest cas, el poder-ho regular segons la necessitat que tinguem. També hi puc afegir un pal aquí per fer llargada. Correcte, podem afegir un pal perfectament aquí si no arribem en quant a zona. I també ens permet donar-li forma
segons la necessitat de la zona corresponent a netejar. Llavors, bueno, és un sistema que ens permet, sobretot inclús, per exemple, se m'ocorreix, les zones de ventilació, aire condicionat o aire calent a nivell de lo que és a nivell superior, aquesta amplitud ens dona per poder netejar aquelles zones difícils a vegades de netejar i que a vegades per rapidesa i per no ens dona temps, ens dona un sistema fàcil, útil, còmode per poder fer aquest tipus de coses. Al sobre dels marcs de les portes, que a vegades... Correcte. Bueno, jo al final ensenyo, proposo i em trobo la sorpresa de que s'està fent servir per zones amb les quals... Moltes coses, sí. A ells els hi serveix, a les persones que estan treballant amb el sistema els hi serveix perfectament per poder netejar les zones que realment ells coneixen, que saben on pot haver-hi brutícia i que amb el sistema ens agilitza tot això. Sí, és... Bueno... Llavors... És un gran estri per tenir-ho. Sí, això es pot incorporar en el mateix carro sense problema amb un portamànec, això és un portamànec que el posem normalment a tots els estris per facilitar la col·locació i no tindre que anar donant voltes a buscar quines són les zones de portamànec, sinó que el mateix sistema ja porta el portamànec incorporat. A partir d'aquí, un següent pas podria ser perfectament el fet de treure a nivell de terra. Exacte, entrem a l'habitació, primera, o passem l'aspiradora o escombrem. Sí, ens hi trobem en diferents situacions, o sigui, aquí la gran diferència està normalment en hotels d'interior o de ciutat. O de platja. O de platja. Perquè tenim el tema de la sorra. Efectivament. Problema número 1. La fantàstica sorra. La sorra al final no és una altra cosa que poder treure-la d'una manera amb la qual o bé l'absorbim a través d'un aspirador, que el podem incorporar, com bé dèiem al principi, dintre del mateix carro, l'absorbim, la traiem, o necessitem el sistema tradicional habitual de lo que seria l'escombra. Una escombra, ni més ni menys. Jo aquí no presento res innovadors, però sí que en qualsevol cas jo soc molt partidari d'incorporar un sistema de, en comptes d'agafar el recollidor habitual de tota la vida, amb el qual anem recollint, i moltes vegades a l'hora de recollir, quan estem recollint, aquella pols, aquella brutícia se'ns aixeca amb suspensió, vol dir que estem traslladant pols d'un costat a l'altre, vol dir que aquella pols després la tindrem que treure d'una altra manera. Si tota aquella pols o brutícia o sorra, al final la podem incorporar dintre d'una bossa, ens donarà higiene, perquè quedarà ficada aquí dintre, però ja no només això, tornem una altra vegada al tema dels temps. No em tindré que estar entrant i sortint constantment a buidar el que és el recollidor. Amb el que a vegades suposa que quan l'estic complint, quan vaig cap allà, si tinc la finestra oberta o la terrassa oberta, un cop d'aire se me'n pugui anar a la brutícia cap a... Per tant, anem a assegurar al màxim possible que la brutícia se'ns quedi dintre d'una bossa, de tal manera que no se n'anirà. Molt bé, molt bé. Això és un sistema... Assegurem la recollida. Correcte. I podem adjuntar l'escombra, com bé veiem. Un petit detall del que seria... Són petits detalls que al final un sistema de neteja, quan ens dona un avantatge, és quan tanquem el cercle des del principi fins al final, a nivell de necessitats de cada hotel, torno al mateix, o sigui, cada hotel tindrà una necessitat i l'acabarem d'ajustar, però aquesta és una possibilitat que ens permet un simple tema com un recollidor. Exacte, també és ordre. Correcte. Higiene, ordre... ordenant i agilitat. Cada pas i agilitat. Correcte. Quina manera més tindríem d'escombrar una habitació, David? Un hotel d'interior, que no diguem fora de platja. A partir d'aquí nosaltres tenim un sistema ja també conegut en diferents àmbits, però amb el qual es tracta d'un sistema que se li diu, nosaltres li diem lamelo, que té 7 làmines de goma, que aquestes làmines són les que faran l'arrastre en el terra, però això va juntament amb una fiselina. La fiselina no deixa de ser la fiselina, que se li incorpora, i aquest sistema com a tal, el que són les làmines juntament amb la fiselina, sota el meu punt de vista, perquè al final són punts de vista, però per mi és un dels millors sistemes per assegurar la gran preocupació que hi ha avui en dia en un hotel. Pèls, pelusilles, coses... I més si hi ha animals i... Sí, coses complicades realment de treure amb una escombra, altament complicat, però que amb un sistema com aquest ens assegura, sense tindre que estar
vigilant a cada zona que estic treballant si ho he fet o no ho he fet, perquè zona per la que passes, zona que ens atraparà el que és el sistema, ens atraparà perfectament els pèls. Els pèls, la pols, tot. Ens assegura una rapidesa i una agilitat a l'hora de fer aquest prebarrido, aquest escombrat amb la fiselina, i ens ajudarà a tindre aquesta higiene important. La fiselina, què necessitem? Una fiselina per habitació, això? Bueno, mira, normalment s'intenta assegurar al màxim el que és la higiene. Si estem parlant d'assegurar al màxim la higiene, o sigui que el que estic treballant en aquesta habitació no ho treballaré amb la següent, això m'assegurarà, si ho faig així, m'assegurarà el fet de que la brutícia amb el sistema que estigui treballant aquí no s'emportarà brutícia cap a l'altre costat. Llavors aquí el que nosaltres proposem amb el sistema d'escombrat és bàsicament, aquí li podem posar 4... O sigui, perquè per entendre, una persona que faci 10 habitacions o 15, hi podem ficar 15 fiselines? 15 no. No recomanem 15. Per què no 15? Perquè el gruix de 15 ens donarà un gruix tan ample que llavors el sistema de làmines inferior no treballarà correctament. Però sí que podem posar-ne 5 perfectament. O sigui, 5 les podem ficar perfectament. I fer 5 habitacions... Llavors, la idea és, posem... I anar traient fiselina. Fiselina al terra, posem això al mig, i de davant a darrere, fiquem la fiselina, el sistema per l'escombrat. Fiselines. Comentar, tenim dos tipus de fiselina. Una que és una fiselina amb oli mineral no tòxic. L'oli és un sistema que es treballava i se segueix treballant, però que cada vegada estem treballant més una fiselina sense oli. Per què? Perquè tot el que pugui ser menys residual de cara al terra, o sigui, deixar menys producte al terra, millor. Sempre i quan tinguem un sistema que ens asseguri que puguem treballar bé i que puguem donar-li una seguretat d'higiene. Al final a l'oli li dona un acabat, sí, depèn quines zones, perfecte, hi ha qui prefereix així, però en definitiva també volem que no quedi llapat al terra, saps? Aquells vels que estan creats bàsicament per un excés de químic, o sigui, això està... Però si li sumem oli, doncs encara no és gaire positiu en aquest sentit. Per tant, la fiselina sense oli ens dona una molt bona higiene com a tal, ens assegurem molt bé aquesta higiene i ens assegurem també que no deixem un residual. Que no deixem les llafonades. A partir d'aquí, tots els nostres sistemes, mànecs extensibles. El mànec extensible ens donarà... Bàsic per treballar... Sí, parlàvem també d'ergonomia abans, el fet de treballar amb un mànec així, amb una persona, problema d'aquí, si treballem amb un mànec massa baix, problema d'esquena, alçada corresponent, més o menys, la barbeta, i ens permet poder entrar a l'habitació i amb la direcció que correspon, que això té unes fletxes, la part ampla va cap endavant, anem al fons de l'habitació i assegurem... I anem fent el buit com sempre. Anem fent les S i 8 segons ens permeti, perquè així ens anem portant la brutícia cap a fora. Per tant, estem intentant assegurar al màxim sense tindre que estar pendent, sobretot, depèn quins sistemes, amb el fet si m'he deixat una cosa o m'he deixat l'altra. Amb una escombra, ja us ho adelanto, que si hi ha sorra, sí, puguem treure la sorra inicialment, però si volem fer un bon acabat a nivell d'escombrat, si es vol fer aquest sistema, ens dona... És espectacular. Jo ara aquí faré un incís. La gent que ho ha provat ha deixat l'escombra. Tenim diversos clients que, per desgràcia, amb el tema Covid ho van provar i, bueno, no hi ha ni una escombra més. És espectacular. És espectacular, sincerament. És una gran producte. He fet proves amb llocs amb els quals el sistema de treball, les eines que tenien potser no eren les més adequades i entres en un sistema com aquest i en una habitació neta i encara segueix extraient brutícia. Es tracta de fer el menys esforç possible assegurant al màxim la... Quan acabi l'habitació, aquí el que es tracta és que si tenim una fiselina interior aquí inferior amb la qual hem agafat brutícia, això és del nostre pas constant, però per poc que tingui, agafem la fiselina superior i li traiem
la fiselina, I ja ens en queda una altra. i aquesta fiselina aniria a la zona de brut i ja tindríem la següent preparada perfectament Per la següent per la habitació. següent habitació, perfectament, i seguir treballant. Molt bé. Ara tenim l'habitació escombrada Sí, i ara anem a anem a... Anem a fregar-la, Anem a diguem. fregar? Anem a fregar. Vinga. Anem a proposar un dels sistemes que millor ens està funcionant de cara a hotels. No té per què ser l'únic, no tenim més propostes, però sí que és veritat que és una de les solucions que estem oferint i que millor està encaixant. I en aquest sentit parlaré de lo que és la preimpregnació. La preimpregnació, potser per algú és desconegut, jo suposo que cada vegada es coneix més, però en definitiva aquí es tracta d'eliminar la fragona I la galleda. i la galleda. Vale? Què suposa la fragona, què suposa la galleda? Que això no explicaré res nou perquè al final és un tema molt habitual i que treballa molta gent en el dia a dia. Suposa agafar el cubell, suposa omplir-lo, Correcte. suposa Pes. carregar, suposa ficar-li producte i a partir d'aquí anar treballant l'habitació amb la fragona, que ara us explicaré la diferència amb el que és la fragona amb el fregat en pla, que us explicaré, però d'entrada el protocol que es pugui marcar dintre d'un hotel pot ser o que aquell cubell d'aigua es canvi a cada habitació O cada dos. o que per temps no ens doni temps d'estar canviant correcte. cada habitació, que moltes vegades... Passa. Passa i pot passar. Anem clavats de temps i... En el cas de que, tu imagina't, en el cas de que estiguem canviant a cada habitació, jo vaig a fer un suposat, també perquè ens hi donem compte a nivell de costos moltes vegades, què suposa, si parlem de costos, després Sí. parlarem i veurem altres avantatges. Però si a nivell de costos parlem, quan omplim un cubell d'aigua, un cubell de 12 litres, un cubell de 14, el fiquem a 8, per exemple, si fem 20 habitacions i el canviem a cada habitació, són 160 litres. Correcte. 160 litres d'aigua Per persona. Per persona que hem transportat. Si aquesta persona també, lògicament, li fica producte i cada vegada buidem i omplim, tirem 160 litres d'aigua amb aigua i producte, amb el que suposa el temps també corresponent a omplir-lo i I buidar-lo. buidar-lo. Correcte? Correcte. Vale, ja tenim un tema de costos. Aquí us plantejaré ara, i ara veureu com, però plantejo que amb 5 litres, 5 litres d'aigua amb el seu amb corresponent el seu producte corresponent producte. químic, la dosificació corresponent, podem fer 20 habitacions. 5 Amb 5 litres, 20 habitacions. contra 160. Això ho diu tot. Aquí estalviem aigua, a dojo i producte. Estem en un moment en què el medi ambient també és important, tenim que tindre-ho en compte. Correcte. O sigui, l'aigua sembla a vegades que sigui algo inacabable, però interessa a l'aigua cada vegada tindre-la més en compte, i si parlem de costos directes més ràpids i mentals a nivell d'immediatès, el químic l'estem pagant. I d'esforç per al personal que treballa. Per suposat. Tot està plantejat en base a una reducció d'esforços. Correcte. Per I això tant, com es fa, David? Us ho plantegem de la següent manera. Agafem una cubeta hermètica, en aquest cas és una cubeta hermètica de 20 litres, perquè la proposta amb la qual estem plantejant és plantejar una mopa de doble cara, amb la qual la mopa de doble cara pot ser de diferents tipus. Ara us ensenyo que pot ser vermella i blava, igual que aquesta vermella i blava, però aquí té un punt d'antilliscant i aquesta és llisa. Llisa, llisa, antilliscant, llisa. Ara us explico el per què. Lo mateix, llisa, antilliscant, però un punt més antilliscant del que seria aquest. Sempre veig, David, que hi ha doble color. Sí. A veure, explica'ns Ara el motiu. ja entendreu el per què. Aquí el que ens permet, quan fem una preimpregnació, i ara us explicaré com es fa,
quan fem una preimpregnació, una cara d'una mopa, ja sigui aquesta o sigui la que sigui, si és d'una sola cara, imagineu una mopa habitual, Sí? estem parlant de que fa uns 25-30 metres quadrats. Si parlem de dos cares, parlem del doble, de 50 o 60 metres quadrats. Però ja no només això, a nivell de fer més superfície, sinó que ens permet diferenciar la brutícia de lo que és l'habitació a la brutícia que és del bany. O sigui que amb una mopa podem fer habitació i bany, Sí, diferenciant el que són les diferents zones de les diferents zones. i, per això us ensenyava aquests diferents acabats, els diferents tipus de terra. Vale. O sigui, no sempre el terra que tenim a l'habitació És el mateix? és el mateix que tenim al bany. O sí, o a vegades depèn. Si fos el mateix, llisa, Llisa, llisa. llisa. Si fos amb una mica antilliscant, llisa per habitació, antilliscant pel bany. Pel bany. Si encara fos més antilliscant, tenim aquesta altra, l'Ultra Safe, en llisa, antilliscant. Per tant, adaptarem una cara visualment a nivell de color per les diferents zones i adaptarem el teixit als diferents tipus de terra. De superfícies. Correcte. Això serà una mopa per habitació, per lo mateix que dèiem abans, per assegurar el que serà la higiene d'una habitació a l'altra. A l'altra. O sigui, evitem la contaminació creuada. D'anar amb la fregona Importantíssim. d'una habitació a l'altra. Vale? Llavors, Molt bé. això és una metodologia de treball amb el qual, sigui la persona que sigui, sempre serà la mateixa manera de treballar. Perquè aquí també ara influirem amb el tema de la quantitat d'aigua, amb el producte químic, que podem traslladar de cara al terra. Vale. Vale? Llavors, això es posaria internament dintre del que és el cubell hermètic, tal qual així posat. 10 mopes, has dit? Aquí m'hi caben fins a unes 20, 20 i poquetes. Vale? O sigui, per treballar bé amb el cubell així, de 15 a 18? 20, 20? fiquem-ne, 20, bé? fiquem-ne, sí, amb O 20. sigui, podríem fer 20 habitacions. 20 habitacions podem fer-les perfectament. Perfecte, amb aquest cubell. Sí, d'entrada que veiem que ja no tindré que fer res més que una preparació inicial a primera hora de la jornada i ja no tindré que fer cap tipus de canvi més Durant acabar les 20 durant la habitacions. jornada. O sigui, jo aquest cubell, passo d'un cubell de 18 litres d'aigua a agafar aquest cubell amb 5 litres. Correcte, que pot anar incorporat amb el mateix Que carro. el porto aquí incorporat al carro. Correcte, Per- i no el tindré que anar manipulant. Perfecte, i me n'oblido. Correcte. Cada cop que vagi acabant una habitació, la mopa que trec, Ara us ensenyo perquè anirà a una altra zona de zona brut. perfecte. Vale? Però la preparació com a tal seria, fico les 20 mopes aquí i decidim, això té un baremo de quantitat d'aigua que tindrien que tirar, depenent del tipus de terra. Imagina't un parquet, que ens hi trobem molt habitualment. Sí. Un parquet, què passa amb un parquet d'una habitació? Un parquet d'una habitació, d'entrada, ens hi trobem que necessita poca aigua. Llavors, si treballem amb un cubell Necessita domèstic... no vol aigua, un parquet no vol aigua. Vale. Si resulta que treballem aquell parquet, tenim que apretar moltíssim a nivell de gestos, tenim que fer molt d'esforç, vol dir que tenim que traslladar poca aigua al terra, tenim que fer molt d'esforç de treball. Correcte. Aquí ja podem estipular-ho. Si jo decideixo que la quantitat d'aigua que porti la mopa sigui baixa, la quantitat de litros que jo tiraré És menys. serà menys. Que necessito més aigua perquè el terra és més porós, doncs Augmentar. li ficarem més. Però sempre, cada dia serà igual. I a més, que totes les persones treballaran amb el mateix criteri. Un conjunt de criteris establerts per l'hotel que sempre seran iguals. Iguals. Val? Per tant, literaríem la quantitat d'aigua corresponent, això es pot ficar amb aquesta Amb la rejilla aquesta, rejilla, de tal manera que ens ajuda a repartir l'aigua El de la producte. millor manera equitativa, i una vegada tinguéssim ja l'aigua posada amb el producte, es tapa, es deixa així i es col·loca al carro. i es col·loca al mateix carro. I això ja et permet ja anar a la zona de treball. Una altra cosa, David, no tots els hotels tenen passadissos, o sigui, per anar amb carro. Per exemple, un hotel amb diferent tipologia, que escales, tinc 3 habitacions a dalt, 4 a baix. Correcte. Podríem anar amb aquest cubell i amb els estris. Podem escollir aquest sistema amb el cubell
i agafar directament i anar treballant la mopa per les diferents zones que treballem. Si no, després t'ensenyo un altre sistema amb el qual també et pot ser vàlid. Perfecte. En definitiva, una vegada vist les mopes amb les quals jo agafaria, imagineu-vos, agafo la mopa de lo que és el cubell. Del cubell, humida. Correcte. Sí. Destinaríem, per exemple, el que és el blau a lo que és l'habitació i el vermell a lo que és el bany. Correcte, el vermell sempre precaució. Tornem a lo mateix, és un supuesto que estem fent nosaltres aquí, és qüestió d'adaptar-ho a cada situació, a cada hotel, a cada necessitat. Però en definitiva, posaríem el blau al terra, amb el grau d'humitat just que necessitarem per fer l'habitació i el bany, que ens doni un grau d'humitat just que necessitem al terra, però que no se'ns quedi curt com per no arribar amb humitat al final. Per tant, li donem aquell grau just, que una vegada hem establert aquella quantitat d'aigua en producte, el que et deia, cada dia serà igual. Ja està estipulada per sempre. Aquesta és la nostra fragona. O sigui, un canvi radical, passem aquí de... Que per això fem les formacions, una vegada s'imposi... es posi el... S'implanta... el que és el sistema de cara a l'hotel, es fan unes formacions perquè tot el personal que tingui que treballar amb el sistema sàpiga perfectament com fer servir els seus estris de la millor manera possible. Tornem a lo mateix, mànec extensible... Tots els mànecs treballem igual? Correcte. Una pregunta, David, ara que estàs aquí. Amb un mànec jo puc fer anar dos estris, tres estris? Hi ha sistemes que sí que ens ho permeten. I després també t'ho ensenyaré amb això. Perfecte. Com tu ja ho saps, te m'avances. Però efectivament, ens ho permet. I en definitiva aquest sistema, a nivell de fregat en pla, que el sistema de fregat en pla, parlant-ho ràpid i sense entrar en molt detall, que això ja podríem entrar en més detall una vegada féssim la visita directament amb el client, les avantatges que ens dona són importants, el fregat en pla contra el que és una fragona. Sé que hi ha reticències d'entrada, a vegades, perquè són canvis i els canvis sempre són... Els canvis costen molt, però segueixo dient, David, que la gent quan ho ha provat ja no vol tornar ni a l'escombra, que parlàvem abans, ni a la fragona, que parlem ara. Qui estem el dia a dia al carrer, qui estem cada dia visitant a clients, qui veiem que la tendència cada vegada és més gran cap a aquesta direcció, doncs intentem traslladar això de cara al resto de gent. Sí, i sobretot per les persones de la manera de treballar, que és un tema d'esforços, com diu en David sempre, que parla de la mateixa paraula. Canvia totalment. Els esforços d'escombrar, de fregar, quan parlem de fregar en pla. Ens donarà menys esforços i ens donarà més agilitat a l'hora de fer l'habitació. Abans deies també el tema del temps. Tornem a lo mateix. Si jo no tinc que omplir i buidar, que ja ho hem dit abans, ja estic guanyant. Sí, és que estic guanyant, és que me n'oblido. El sistema com a tal et permet ser més àgil a l'hora de treballar, millor que millor. Per què? Perquè el fregat en pla no tindràs que estar repassant la mateixa zona no sé quantes vegades, sinó que és zona feta, zona treballada, i continuar assegurant que si s'ha quedat qualsevol tipus de brutícia l'acabes de recollir per si acaso, o sigui a nivell d'higiene també ens assegurem certes coses importants. Sí. I a veure, aquesta fragona com va, David? Ensenya'ns com fregues. Obrir un lateral, vindre aquí, col·locar-la sense ajupinza, tanquem, col·loquem i ens anem a la final de l'habitació. I una vegada ens anem al final de l'habitació, faríem la neteja corresponent. Com és un sistema de fregat en pla, ja d'entrada a nivell de l'esforç, i aquí jo no pretén. O sigui, és que ho fas molt fàcil, És així, I és així, és correcte. Amb una fragona, jo que tinc a casa una fragona, i quan agafo una mopa canvia totalment. L'esforç, no hi ha esforç, o sigui... Res a veure en aquest sentit. Per això dic que els canvis acompanyem amb aquest canvi, no deixem sol el client, sinó acompanyem a que aquesta transició... És superimportant fer l'acompanyament, o sigui, això sempre parlem del mateix. Si fem la zona corresponent i entréssim al bany, simplement quan arribéssim a la zona del bany, ensenyo la cara i ja tinc... O sigui, has canviat la cara i ara entraria al bany. No he tocat res amb les mans, he canviat, estic fent la zona vermella amb l'habitació
i l'únic que em faltaria és al final de tot, quan ja surto del bany, el trosset final del passadís, del que seria la sortida de l'habitació, que acabaria de fer la zona corresponent. Torno a canviar. I com bé em deies abans i em preguntaves, on anirà la mopa Bruta? Doncs la mopa bruta va amb el seu zona corresponent de zona bruta. Vale, o sigui, la ficaríem amb aquest cubell que tens, Correcte. que veig que hi portes ficat Una rejilla. Una rejilla amb la qual aquesta rejilla que tenim aquí internament es pot treure i portar directament, quan acabi el procés de la neteja de les habitacions, a la zona de bugaderia o a la zona corresponent perquè posteriorment... Per rentar-los. Correcte. Vale, o sigui, que ficaríem totes les mopes brutes aquí, Sí, no toquem res, no en toquem cap res amb la moment. mà, la deixo en un lateral, la deixo i ja no toco res. Perfecte. I procés en aquest sentit. O sigui que ara el procés de l'habitació el tindríem quasi bé tancat. Ja hem escombrat i hem fregat. Correcte. Sistema fàcil, ràpid, còmode, No, i no, que jo espectacular. crec que guanyem en molts sentits, ja sigui la brutícia, perquè a vegades, no, és que jo tinc molta brutícia, no passa res. Si és que precisament un sistema de fregat en pla, precisament el que et dona és més fricció, et dona més possibilitat d'arrencar certa brutícia. I si tenim una zona amb la qual de la mopa està preparada per zona que es rasqui, si tenim una zona que està amb una brutícia incrustada, podem treballar-la amb més facilitat, amb menys esforç. Amb menys esforç. Ho dic perquè hi ha diferents tipus d'hotels que es troben en diferents nivells de brutícia, però podem intentar buscar amb més aigua, inclús també perquè necessitem més aigua, treballar amb més aigua o buscar la mopa corresponent depenent del tipus de brutícia. Però sobretot aquest sistema, dues coses importants. Reduïm aigua molt i producte químic. Perquè producte químic és ridícul el que necessita per fer 20 habitacions. Podem baixar el que és inclús la dosificació de químic, que de fet és convenient pel fet de treballar amb menys químic, perquè al final aquí estem posant el producte directament a el que són les mopes i no estem escorrint en cap moment. Correcte, o sigui que traguem la manipulació ja de químic també del personal. Efectivament. I tot això acompanya a que, i jo torno i insisteixo molt, baixar els esforços de cara al personal. Correcte, esforços i temps. Esforços, et dona agilitat i que això ens permeti el que convingui. Si podem fer més a fons una sèrie de zones que abans no les podíem fer perquè el sistema et dona una agilitat que abans no la tenies per lo que sigui, en aquest sentit et dona la possibilitat de millorar coses que abans no t'ho permetien, bàsicament. Perfecte. Vale? Tenim alguna pregunta per via Zoom? Ens diuen que no. De moment està tot clar. Seguim. Què més tenim, David? Vale. Hem parlat del que serien les habitacions. En definitiva, les habitacions també us ensenyo perquè un altre tema també és interessant és el fet que ens trobem certes zones que no les havia comentat, per exemple, el tema de vidre. Perdona, David, una pregunta que volia fer que m'hem descuidat. Que ara, com parlem de sostenible, les mopes són sostenibles? Bueno, d'entrada parlem d'un sistema de microfibra, que la microfibra com a tal, el que és el concepte de microfibra, ja utilitza menys aigua que un sistema de motxo, per exemple, de cotó, com a tal ja és sostenible per si mateix. I el sistema que estem presentant, les microfibres, juntament amb el sistema que estem presentant de preimpregnació, el que està donant precisament és una reducció en tots aquests sentits a nivell mediambiental. Per tant, sempre anem en aquesta direcció important que té beneficis amb altres coses, però també mediambientalment, lògicament també. Correcte. Parlem de vidres, que zones que no són fàcils moltes vegades de netejar, que fa servir primer un drap, després un altre. Parlem del que és manteniment, bàsicament. Amb aquest sistema és com si fos una paleta manual. A mi m'agrada molt aquesta paleta. És un sistema que també enamora molt a nivell de funcionament. Per què? Perquè bàsicament estem parlant, també tornem una altra vegada, amb poc producte o aigua sola, o sigui, el producte final, quan parlem de productes en base alcohòlica, que el que fan és accelerar una miqueta més el que és l'eixugat, però en definitiva, si fos amb aigua també es pot treballar.
Però què és el que dona aquest sistema, que ja el tenim al mercat des de fa molt de temps, és bàsicament el fet de netejar i secar d'una sola passada. No necessites més processos que passar, donar-li un grau d'humitat molt baix a la zona a netejar, el vidre com a tal, i el que et deixa, no et deixa res de pelusilla, per tant no deixa restos, i amb una passada ràpida neteja i seca d'una sola. Manteniment, cuidado, quan parlem de neteges exteriors, de vidres exteriors amb fang, etc., una sèrie de brutícia, tenim que tractar-ho d'una altra manera. Però tot el manteniment que pugui ser interior d'una habitació, que és molta, el dia a dia, miralls i moltes coses que ens hi trobem que necessitem que quedin perfectes, aquest sistema està així manual o es pot fer també amb mànega extensible amb pal per fer... per alçades en aquelles zones que no hi arribem. Perfecte. Vale. Molt bé. Com anem de temps? Anem bé, no? Vale. Anem bé de temps? Seguirem... A veure, zones comunes, sí, què ens expliques aquí? Què ens has portat? Ja passant el que és a les zones comuns, unes zones comuns, si pensem com és una zona comú com a tal... Un hall... són zones àmplies... Menjadors... Correcte, són zones àmplies, com us deia, són zones amb les quals tenim que fer molts metres. Si no estan mecanitzats en base a qualsevol tipus de... Si no hi ha cap fregadora o així que ho haguem de fer manual... Necessitem fer manualment amb algun sistema que ens sigui còmode i pràctic. Com ho fem, David? Primer vaig ensenyar-vos un sistema amb el qual primer de tot, si us hi fixeu, aquest carrito petitet porta incorporat unes peces blanques aquí, que al ser un carro petitet, el fet el que seria engorrós és fer servir diferents pals. Que és el que te preguntava jo abans. Sí, i aquí ara sí. Ara sí. Ara sí. I aprofito perquè amb aquest sistema, imagineu-vos el hall mateix de... Sí, hall de l'hotel. Sí. Que té molt de trànsit. Correcte. Doncs agafem, fiquem el mànec extensible, tenim el lamelo que dèiem abans, el sistema de fiselina, amb el qual faríem la neteja corresponent. L'escombrat. De l'escombrat inicialment, un manteniment del que és aquella zona, però volem fregar-la després. O sigui, una vegada acabat això, jo vinc aquí, col·loco, que veieu com es fa, col·loco, trec aquí, trec el mànec, me'n vaig a l'altre costat, poso el mànec i trec el que és l'altre bastidor. Per què l'altre bastidor? Perquè aquí treballarem ara, com estem parlant d'una zona amb la qual són molts metros, volem ser coherents amb la situació i amb el plantejament. Si parléssim d'una preimpregnació, si són zones molt amples, tindrien que estar canviant de mopa cada X metres. Es pot fer, si el criteri és aquest, però si no també un altre sistema per evitar el que és el canvi de mopa cada certs metres, buscarem un sistema que sigui també higiènic i que ens doni agilitat, que en aquest cas es tracta del doble cubell, aigua neta, aigua bruta. I aigua bruta. En aquest sentit, podem ficar la mopa al terra també, és una manera de poder-lo presentar i treballar. Col·loquem i ja tenim el bastidor posat. Es pot posar així, la mopa posada, perdó. Es pot posar així o es pot posar... amb la mà manualment. Manualment. Però sí que necessitem un sistema de mopa que ens quedi agafat totalment per dos costats, de tal manera que el que agafaríem és l'aigua neta. Sí. Us ho faig perquè ho veieu. Seria agafar aigua neta. Venim a la premsa. I aquí estem parlant ara d'una premsa que no és a l'ús habitual que li donem quanta més pressió fem, més la mopa quedarà seca. Més quedarà més seca. Sinó que com estem parlant de baixar esforços, que ja els hem baixat amb el sistema de preimpregnació que no tens que prensar, ja que tenim que prensar perquè tenim que treballar una zona àmplia, serà un sistema de premsa amb el qual amb un sol dit... Ho fas molt fàcil, sí. Intentem fer-ho tot fàcil. Perquè les premses d'abans, si algú ha treballat amb les premses, havies de fer molt d'esforç. Jo una vegada he arribat al final, ja ha fet tot el seu recorregut. Tot el seu recorregut vol dir que li han donat el grau d'humitat corresponent, que inclús la premsa es permet donar
canviant unes peces i deixant-les, si creiem que el grau d'humitat que necessitem al terra també és inferior, doncs li podem fer un canvi de posicionament, de tal manera que traslladarem menys aigua constantment al terra. Al terra. Correcte. Però sempre amb molt poca pressió, molt poc esforç. Perquè venim de treballar o de presentar això, anem a seguir amb aquesta filosofia, però amb el fet d'un sistema d'empremsa, amb el qual jo quan vingui col·locaré I fregaré. i fregaré. Començaré a fregar. I faré les zones corresponents, i fregaré i faré la zona que correspongui, aniré fregant les zones. Què passa? Que com jo necessito fer molts metros, un sistema de fregat en pla em donarà agilitat i em donarà molt de rendiment, ja hi hagin cadires o no, m'és igual, perquè al final és qüestió de buscar-li, és la pràctica com tot al final, i és qüestió de buscar-li les situacions i de netejar amb agilitat i rapidesa tota aquella zona àmplia que tenim que treballar i anirem fent aigua neta i aigua bruta. Sempre la bruta es quedarà aquí i la neta treballarem sempre a l'aigua al terra amb la neta. Ens permetrà no tindre que estar canviant l'aigua constantment cada X metres, sinó que en una jornada amb l'aigua treballada tal qual així no tindrem que fer cap tipus de canvi inicialment. I això podem adaptar també la mopa depenent del tipus de terra que ens hi trobem. Bàsicament i habitualment ens hi trobem amb aquestes dues situacions de terra llis, que vindria a ser com abans havíem presentat la mopa llisa. Correcte. Doncs terra llis seria aquesta i terra antilliscants aquesta. És aquesta. Aquesta també ens va molt bé quan parlem d'aquest sistema, que també pot ser traslladat o ja sigui a la cuina, o ja sigui a nivell exterior, si tenim alguna zona que es pugui fregar a nivell exterior, si necessitem, i el terra és porós, i necessitem rascar alguna cosa, també ens permet aquesta treballar-hi. És una mopa que també va molt bé per diferents zones que se'ns pugui presentar. O sigui, sistema de fregat en pla que ens dona rapidesa, agilitat i menys esforç, sistema de premsa que no tinguis que fer esforç tampoc i que et doni el grau d'humitat just i necessari, amb un doble cubell, aigua neta, aigua bruta, i amb la mopa corresponent. Perfecte. No té més secret que aquest, però ens estem amb el mateix. Higiene, agilitat i poc esforç. Sí, és el concepte TTS, és això. Si finalment per comentar una miqueta el que seria una última zona que se'm pot ocorrir a mi a nivell de, per exemple, el hall que ens hi trobem? Al hall ens hi trobem que... Sí, és un tema problemàtic al hall perquè hi passa molta gent. Sí, és un punt de... Entrada, sortida... És una imatge inicial, no? Sempre hi ha... Correcte. És un punt una entrada inicial amb la qual el client quan entra, lògicament és el primer punt de vista que dona... És l'aparador, és el primer que veu. Correcte. Llavors... Sempre necessitem, perdona, però sempre necessitem, crec, més manteniment, no? Bueno, el poder tindre una facilitat de manteniment constant, si cal, amb aquelles zones corresponents del hall. Ja podem fer-li un preescombrat amb el lamelo, com dèiem abans, per anar mantenint si és a nivell de pols que ens hi puguem anar trobant, però si tenim que fregar... Em permets el rai? Sí. Si volem anar fregant el que és el hall, sense tindre que estar pendent del que és el cubell, omplir-lo, buidar-lo, o és més, el fet de quan l'omplim i anem a netejar aquella zona, com és una zona de pas constant, necessitarem una altra vegada tornar a apretar i donar-li un grau d'humitat baix perquè és una zona de pas. Correcte. Que qualsevol sistema, també, no ho he dit, però que és un tema important, qualsevol sistema de fregat en pla que estiguem plantejant, el grau d'humitat que ens dona el terra, que és la que hem escollit, serà l'adequada, però és que a més se'ns secarà abans que qualsevol sistema de fregona. Totalment d'acord. Això ja d'entrada farem més metros, però se'ns secarà inclús abans. Què vol dir això? Que si tenim que fer, no sé, a nivell del que és d'habitacions, té que haver un check-in, allò que... Si ens apreta el temps... Ràpid, com sempre, que té que entrar no sé quin client, se'ns secarà abans. Que tenim que fer el hall i té zona de pas constant i no volem que la gent que entri pugui relliscar en un moment donat? Doncs aquí proposem el següent sistema. Tornem a lo mateix, podem escollir... La mopa que vulguem, pel terra que tenim. Efectivament, tornem a lo mateix. Hi ha més mopes, però en definitiva ara us ensenyo aquestes dues, antilliscant i llisa, amb la qual, en aquest cas, és tan simple com ficar aquest sistema aquí,
I ja està. Llavors tenim aquí una apertura de seguretat, en aquest cas queda hermèticament, perquè aquí ficaríem Aigua. aigua amb una mica de producte també, molt poquet, de tal manera que ens quedaria Tancat hermètic. tancat hermèticament, perquè el producte no perdi les seves qualitats. I llavors el que faríem és aquella zona a treballar, aquella zona a netejar, amb la qual, si parlem del hall, se'ns ha fet una taca amb aquella zona per pas constant, simplement seria amb aquest botó superior, apretem i li donem un punt d'humitat baix, just i necessari per posteriorment agafar i netejar. La zona puntual. Aquella zona puntual. Com li hem donat un pas, un grau molt baix, simplement netejo aquella zona, agafo, me'n vaig i no he tingut la preparació del cubell inicial, no he tingut que donar-li un grau d'humitat molt alt perquè això ho hem ajustat al màxim i en definitiva un sistema molt còmode i a nivell d'imatge, tornem una altra vegada al mateix, la imatge que ens ha donat aquest sistema, la imatge que ens ha donat aquest sistema i la imatge que ens ha donat aquest sistema amb tot el que comporta, de cara a un hotel, jo penso que també és important de tenir en compte. Jo això ara explicaré una cosa, ho vam ensenyar amb tu, precisament, amb una governanta, què feia ella? Passa a veure totes les habitacions com han acabat. Correcte. És la seva eina de treball. Per què? Perquè una habitació que quedi, hòstia, aquí no ha quedat gaire bé. Flac. Correcte, jo t'afegiré una coseta. I fa l'acabament. T'afegiré una coseta més. I ens va dir on teníem amagats aquests estris. Sí o no? Correcte, David? Sí. O sigui, és espectacular, aquest pal. A nivell de repassos, pot anar una velleta amb la qual no és ben bé la típica de microfibra habitual, sinó que aquesta el que porta un sistema amb el qual amb molt poca aigua el que fa és poder fer els repassos molt bé de cara a ditades que t'hi trobis, els aluminis, etc. Porta una espècie de poliuretà que el que fa és que amb aquesta poca aigua puguis treballar-hi. Sempre es queda flexible, mai es queda encartonada ni res, per tant no tens que mullar-la inicialment molt per donar-li després el grau, sinó que sempre es quedarà així i aguanta molt bé els 250 rentats sense problema, vol dir que tenim una eficàcia. I això, a nivell de repassos, ho tens preparat per fer qualsevol tipus de repàs, a nivell superfície i a nivell de terres, ja sigui per repàs, com hem vist, o bé sigui, abans parlàvem d'uns apartaments, amb les quals la dificultat d'arribar a aquella zona en un moment donat, es pot plantejar amb això o es pot plantejar amb això. Per què? Perquè tenim la dificultat de portar el cubell Bueno, això és un sistema també per evitar-nos el que seria el tindre que arribar amb el cubell. Una cosa, David, que parlàvem ara, si implantem el tema de fregat en pla, de mopes, què ens duren les mopes? Mira, nosaltres com a fabricants de microfibra marquem que la durabilitat, sempre i quan fem la neteja correcta, la neteja correcta d'una mopa vol dir no ficar-li suavitzant, podem treballar fins a 90 graus, això no hi ha problema, amb 60 és més que suficient, i no treballar amb qualsevol tipus de clorat a l'hora de ficar-ho amb la rentadora. Fer un programa de mopes... Podem assegurar que els 400 rentats... O sigui, ens aguanta 400 rentats. Correcte. Una mopa. Vol dir que depenent del tipus d'hotel, si és de temporada o treballa tot l'any... O tot l'any varia les mopes, la durabilitat. Però bueno, un hotel de temporada, que és aquí a la costa el que més es porta, hem de calcular que tenim mopes per 3 anys? Desgraciadament per mi sí. 3 anys. Sí, no, es tracta, no desgraciadament, sinó al revés. Jo, quanta més solució li doni al client, millor. Però la realitat és aquesta, que quan es treballa amb aquest sistema de mopes, de mopa de doble cara, que normalment hi ha qui treballa una sola quantitat de mopes diària, o sigui, si necessito, m'ho invento, 100 mopes, em demana 125 per tindre alguna de més, això vol dir que quan acabi la jornada les haurà rentat,
i el dia següent les torna a tindre sí o sí. Si hi ha aquesta improbabilitat de que no estiguin, es treballa com a mínim amb 2 jocs. Amb 2 jocs, no? Dos Hem de jocs. treballar. Mentre un està rentant, l'altre s'està fent servir. S'està fent servir. Però clar, això què vol dir? Tornem amb l'anunciat del dia d'avui, els costos. Vol dir que no estem comprant mopes durant tot aquest X temps i tot el que comporta pel mig de no comprar fragones, de baixar el producte químic, de baixar l'aigua, etc. Per tant, Ens estem estalviant bastantes coses. correcte. I en Molt bé. definitiva és donar solucions, que és del que es tracta el dia d'avui, també solucions amb tots aquests apartats que hem intentat donar a entendre. A tancar el cercle de Sempre- la neteja amb... Correcte, podem entrar en més detall, podem veure més coses, podem fer proves in situ allà on calgui amb els diferents hotels segons correspongui, podem adaptar el sistema de neteja que es cregui més convenient, però al final tornem a lo mateix. Es tracta de donar la millor solució personalitzada a cadascun dels clients que puguem tractar. Totalment d'acord. I aquí és una miqueta el que jo en el dia d'avui us volia presentar i sobretot esperant que hagueu pogut veure solucions amb el que us he presentat. Quan es tracta d'una presentació... Tenim d'aquest alguna tipus- pregunta? Perdona, David. Sí. Tenim algun tipus de preguntes per al Zoom? Vale, Perfecte. perfecte. Vale. En definitiva, tots els que ens hagin vist via Zoom, convidar-los a poder estar-hi presents allà on creguin ells convenients per poder fer les proves corresponents o poder presentar més personalitzadament Ensenyar-los la personalment necessitat. I a vosaltres us convido, a les que heu estat el dia d'avui aquí, us convido a lo mateix, a poder veure, provar i trobar la millor solució. La millor solució per cada establiment. Les persones que esteu aquí a Dibosc ara podeu fer preguntes a en David i a mi i podeu provar el que en David ens ha ensenyat després de fer un coffee break, que el necessitem. I si no hi ha cap més pregunta online, deixem aquí la sessió formativa per a professionals d'avui i ens veiem la propera. Moltíssimes gràcies. Salut!